Pots fer una valoració de com ha anat el partit? Bueno, la primera part han sigut clarament superiors a nosaltres. Ens ha faltat concentració. No sé si ha sigut per l'hora, pel camp o el que sigui. Amb la seva manera de fer ens han creat molt perill. I la concentració i intensitat ha marcat per la primera part i a la segona ha sigut més igualada i bastant replegats al seu camp i fent contraatacs, que alguns han sigut perillosos. Per tant, diguem que ha sigut per nosaltres un partit de només mitja part. Sant Andreu encadena dues derrotes, no sé si això és preocupant en aquest inici o encara és aviat per prendre la realitzador no ho és, però forma part del futbol. Han sigut derrotes per la mínima, sobretot a la primera vam tenir situacions per poder com a mínim empatar el partit. Aquí n'hem tingut algunes, però realment tampoc han sigut molt clares. I a partir d'aquí hem de pensar que queden encara 36, queda moltíssim, és molt llarg. I el que volem és aconseguir una via possible la primera victòria. Dues jugades polèmiques, penal, és color, groga, vermella, porter i el gol que ve de l'Sporting d'una falta que ho protestar molt. Sí, aquí entra molt la interpretació de l'àrbit, al final l'han pitat, amb això crec que n'hi havia bastant. El jugador penso que no era vermella, però això és valoració i criteri de l'àrbit. L'acció de la pilota cedida, al final no vam mateix, per està tot fet. Han sigut així, d'aquesta manera, com a penal i com a sessió, i per tant el que hem d'evitar és que no ho sigui i no buscar excuses amb això perquè això no ha sigut cap problema. Ara ve una setmana tapaïda amb dos partits de Lliga i un de Copa el dimecres. Hi haurà rotacions o...? No, aquesta setmana tenim la la següent encena perquè he quedat extensa la primera eliminatòria. Aquesta tenim la setmana amb dimarts de descans, intentarem recuperar a nivell físic, perquè lògicament hem de canviar la superfície, sobretot a nivell de camps de jugadors ens carrega bastant. Estava el camp una mica obert i això va carregar més físicament. Intentarem recuperar-nos el més aviat possible i sí que sé que després es ve l'Ontinyent, un equip complicat com qualsevol altra de la categoria, i el partit de Copa, però primer anem a analitzar el que hem fet malament avui i després ja pensarem en el segon partit. Molt bé, gràcies. Preferiria que la setmana següent serà el partit de Copa. Vinga, bon viatge.